Us parlaré de l'experiència en la visita de l'exposició Prenc la paraula d'un curs d'inicial 1 i de bàsic 1. El curs d'inicial 1 amb alumnes africans, asiàtics, preferentment, han constatat el 1714 com el que és un episodi bèl·lic de conquesta militar i posteriorment de repressió cultural. Doncs, visitant l'exposició, sobretot amb el tema gràfic, que permet visualitzar molt clarament l'atac a la ciutat des de al seu voltant, i després amb els textos que hem anat treballant d'una manera molt sintètica, i després també s'han meravellat de la vitalitat d'una cultura de 10 milions d'habitants i han comprovat i han pogut contrastar-la amb altres llengües que coneixen ells, parlades doncs, per moltes més persones i que amb prou feines doncs, tenen presència social en els seus països d'origen. Pel que fa als alumnes d'inicial 1 i de bàsic 1, preferentment espanyols i europeus i americans, hem tingut doncs, una visió molt més dialèctica, hem pogut oferir doncs, punts de vista oposats davant del que era pròpiament l'episodi històric, cosa que no ha passat doncs, amb gent de continents més remots o cultures més allunyades, per doncs, perspectives ja d'aprenentatge dels mateixos episodis o similars. I també d'altra manera han constatat doncs, la seva admiració per la vitalitat cultural catalana a la qual evidentment estan sumats.